El campus d'Igualada UDL estrenarà un màster universitari en simulació clínica i de seguretat del pacient per al curs 2020-2021. Serà una titulació oficial amb 20 places i en modalitat semipresencial, que pretén proporcionar a l'alumnat una formació enfocada a la pràctica assistencial de qualitat. El Centre d'Innovació en Simulació 4D-Health acollirà les pràctiques. El màster va encaminat a incrementar la seguretat dels pacients millorant la formació dels professionals de l'àmbit de la salut, tal com recull el document estratègic de seguretat del pacient del Sistema Nacional de Salut 2015-2020, implementat a l'Estat espanyol des de l'any 2005. La durada del màster serà d'un curs acadèmic des de l'octubre del 2020 al juny de 2021 i la càrrega lectiva és de 60 crèdits.